Bon dia, gràcies per estar aquí. Hem convocat aquesta roda de premsa per informar de la vaga que s'ha convocat a l'ensenyament públic el proper dia 17 de març. I estem aquí amb la Montse Ros, secretària general de l'ensenyament de Comissions Obreres a Catalunya, perquè enteníem que era necessari donar el nostre parer del per què es fa aquesta vaga i del per què Comissions Obreres secunda aquesta vaga. Una vaga que des de Comissions entenem que va en la línia de protegir el sistema d'ensenyament públic, en una època en què estem de crisi reclamant major formació i un canvi de model productiu per tirar endavant el país, no podem permetre i entenem que no és de rebut les polítiques que des del departament s'estan portant a cap de retallades i de reformes totalment economicistes que no venen a cuento en aquesta època on tindrien que estar apostant i invertint en la formació, en l'educació i també perquè som un país amb un fracàs escolar dels més alts d'Europa. I per tant tot l'ensenyament públic es posicionarà i es manifestarà en vaga el proper dia 17 per reclamar per anar en contra d'aquestes mesures que el departament està posant això. Per això vam cuidar la Montse que estigués aquí, que ella us explicarà molt millor que jo tot l'intríngulis del món de l'ensenyament, de tot el que estem passant en els últims temps i dels perills que veiem en aquestes polítiques del departament. Mireu, el professorat de l'ensenyament públic de Catalunya i el conjunt de professionals de l'educació de l'ensenyament públic farem vaga el 17 de març. Ho volem explicar a la ciutadania perquè creiem que és una vaga que fem naturalment perquè tenim problemes laborals, cada vegada treballem més i ens fan treballar més hores a mal preu, diguéssim, i en pitjors condicions, però és una vaga que té a veure molt amb com podem atendre l'alumnat de Catalunya. Perquè veieu unes dades i ens entendrem. Entre el setembre de 2009, que és el de l'any passat, d'aquest curs que ha començat, i el setembre del 2010, que arribarà d'aquí 4 dies, haurem posat en el sistema educatiu de Catalunya 50.000 alumnes més dels que hi havia el juny del 2009, a final del curs passat. 50.000 alumnes. Pressupost per posar professorat, zero. Zero. Pressupostos de la Generalitat, no hi ha ni una pesseta més per posar professorat en els ensenyaments diferents d'educació de Catalunya. Com ho fa això el departament? Doncs amb diverses estratègies, no? Una, que hi hagi menys grups d'alumnes. En el Maresme, per exemple, s'han tancat grups d'educació infantil i d'educació primària, tancant, i comencem a tenir dades des d'ahir, perquè allò de la postobligatòria ha començat just a saber-se ahir, grups de batxillerat, grups de cicles de formació professional, que fan moltíssima falta. És una tècnica. L'altra, substituir menys, és a dir, els professors i professores contractats per fer substitucions quan els altres estem malalts o quan tenim una excedència o que sigui, tarden més en arribar, deixant les escoles descobertes 3-4 dies. I l'altre, fent-nos fer hores extraordinàries, cosa que estem en contra completament. Ja no donem l'abast a treballar el que s'ha de treballar, la gent no s'imagina les hores de preparació i de correcció i de reflexió i de coordinació que vol la feina de mestres. No? I aquestes són qüestions que jo crec que són importants de tenir en compte si volem mantenir un sistema educatiu que respongui a les expectatives de la societat catalana. Tota la història del franquisme fins aquí ha sigut de millora educativa. No hem arribat on voldríem, però sempre
escolaritzant més gent, hem aconseguit millors resultats acadèmics de l'alumnat, hem fet més escoles, hem incrementat una mica el 0-3, una mica el batxillerat, una mica els cicles formatius, una mica el conjunt de la gent escolaritzada a la postobligatòria, hem reduït una mica el fracàs escolar i des del conseller Maragall cap aquí, per primera vegada des del franquisme cap aquí, està baixant el nivell de qualitat, el nivell d'atenció, el nivell de fracàs augmenta. Això no pot ser. No pot ser. En el Vallès Oriental tenim de l'ordre de 113 escoles i 30 i pico d'instituts, 33 instituts. En el Vallès Oriental i el Maresme junts ens anem als 5 comptats junts per serveis territorials, uns 8.000 treballadors convocats a la vaga. Nosaltres sempre consultem, Comissions Obreres té per norma consultar moltes qüestions en la gent que representem i hem consultat en els professors i professores que ens van contestant conforme ho van discutint en els seus centres, per tant encara no hem acabat la consulta, i dels que ens han contestat fins ara el 78% ens diuen que el 79% hem millorat des d'abans d'ahir, el 79% ens diuen que aniran a la vaga. Ens costa molt convocar una vaga. Demanem un esforç molt gran a la gent que la fa i un esforç molt gran a la societat. No, ho valorem molt abans de fer-ho, perquè la veritat no és un plat a gust, no és una alegria de convocar una vaga. I és un risc, perquè la gent s'hi deixa molts diners fent una vaga i molts problemes i la consciència de que amb algunes famílies les fas patir, oi? Sobretot una cosa que volia deixar molt clar, perquè com ha dit Montse, s'ha fet dos vegades anteriorment per la reforma que va aprovar el govern, bueno, el Parlament, per la llei d'educació, i aquesta és una vaga diferent. O sigui, encara que tingui connotacions perquè venen del mateix govern, del mateix conseller, però és una vaga diferent perquè per el que s'està lluitant és per no perdre qualitat en l'educació, perquè és molt important. Per Comissions Obreres, com a sindicat de classe i sociopolític, és molt important que l'educació dels nostres fills, que són els futurs treballadors, els futurs homes i dones del demà, estiguin el millor preparats i formats possible. I veiem que hi ha una aposta cada vegada més per no posar recursos en l'ensenyament públic, i cada vegada més hi ha tendències cap a fomentar, igual que les pensions públiques, doncs l'ensenyament, o sigui, les pensions privades, doncs l'ensenyament privat, reforçar el concertat per sobre del públic, etc. etc. Per tant, creiem que és molt perillós i per això estem en aquesta batalla i demanar un esforç més a les famílies, a la societat, perquè entengui la nostra postura i que ho fem no per plat de gust nostre, com deia la Montse, sinó perquè és una necessitat de la societat. El mes passat, durant el mes de febrer, van arribar a les escoles els pressupostos de la Generalitat per despesa corrent, els diners que gasten per obrir la porta, per obrir la porta, per pagar el bolígrafo, la fotocòpia, no? El tòner de la fotocopiadora, això. Tots els centres del Vallès Oriental que nosaltres hem pogut comprovar, tots han tingut menys pressupost que l'any passat.